Avancem ràpidament. Guanyarà Messi una cinquena pilota d'or? Una cinquena ja l'ha guanyat. Ai, una sisena, oi? Una cinquena ja l'ha guanyat i jo penso que guanyarà més que la sisena. Més que la sisena. Guanyarà Cristiano... Però moltes tampoc, no? Vull dir que ja... Dos com a mínim. No, però si ja està, que es retiri ja. No, encara li queden 4 o 5 anys. Guanyarà Cristiano la quarta? No. T'anava a dir que si és que sí ho farà com a jugador del Real Madrid, però vaja, si em dius que no, serà que no al Madrid o al Manchester United, al PSG, on vagi. No, perquè jo penso que la pilota d'or ha de ser per a un 10, per al 10, per al que juga. Luego està la bota d'or, que és pel màxim golejador. Jo crec que encara aquí Ronaldo sí que guanyarà el Pichichi, jo estic convençut que guanyarà el Pichichi i segurament també el Pichichi de la Champions, però la pilota ha de ser per a un 10. Entens l'absència de Busquets en l'11 de l'any? No. L'equilibri de presència culer i madridista és com a poc sospitosa? No em sembla bé, perquè jo penso que Busquets hauria d'haver estat i penso que en el Madrid, des del meu punt de vista, als 11, jo crec que Sergio Ramos, Silva i Modric no haurien d'haver estat. Mirant ja el derbi de demà, es van equivocar Alves i Piqué? En el derbi de demà, les declaracions de lo de la premsa de Alves, jo crec que lo de Alves sí, se va equivocar a mitjas. És dir, jo crec que ell té tot el dret del món en dir que hi ha basura en molts mitjans de comunicació o en molts programes, com hi ha en qualsevol feina, però, hòstia, dir-li primer l'insult i, sobretot, barrejar una mica tot, jo crec que s'ha equivocat, encara que després ha rectificat una miqueta. Respecte a Piqué, jo penso que Piqué és molt intel·ligent i tot ho fa una mica en segona intenció, no? En alguna cosa s'ha equivocat, però en la majoria jo crec que estem tots d'acord. Avui et deixo que és el primer dia, però això és un sí o no, eh? Sí. Club... Era una pregunta molt difícil, perquè se va equivocar. Sí. Yo el comodín del público lo puedo pedir yo, ¿no? No puc entrar, no? Ara anem. El club hauria de controlar més l'ús de les xarxes socials per part dels jugadors. Del Bosque, per cert, ha dit que s'han de saber utilitzar, o si no, directament no utilitzar-les. Pateixes per la intensitat blanc i blava amb la que podrien jugar demà els pericos? No.